Bueno, son las 8:02 y habrá que decirle a la gente de Singapur, porque me da la sensación de que hay más de 500 personas aquí, ¿eh? Como veis, distancia de seguridad, la gente que viene junta, evidentemente junta. Pero esto es lo que hay. Bueno, vamos a ver si hacemos un directito, va. Well, a quick video right now. Big demonstration going on in front of Mestalla. And you can see people lighting candles. Read Meriton Holdings, Lim go home. Rest in peace, Valencia. And there's quite a few candles, and there's quite a lot of people here. I believe we might be around 1,000 strong. Even more. Lamentablemente estamos pasando una situación de sanidad importante, entonces vamos a colaborar todos. Minuto de silencio con distancia, aplausos, subís a poner la vela y cada uno para su casa, por favor, respetando todas las normas, ¿vale? ¿Vale? Pues empezamos el minuto de silencio, ¿vale? Pare de qui és l'escut que té un rat penat. Fill meu és l'escut de l'equip que ens ha fet volar alt. Amunt, ben amunt, tan amunt com pots imaginar. Des de ja fa 100 anys, des de ja fa 100 anys. I allò ahir em van dir que no podrem guanyar. Diria que ningú et diga mai on podràs arribar. El nostre equip tomba el grans i ens ha fet somiar. És això el que ens fa grans, és això el que ens fa grans. Però m'alegre que els millors juguen amb els rivals. Fill meu, en Mestalla hem vist cavalcades més grans. Els millors jugadors són aquells saben on estan i es deixen la pell en el camp, es deixen la pell en el camp. Filla, este és el camp que has de recordar. Quan el vent vaig a favor i el míster temporal és més gran. Nosaltres som el València.